Finalment, la configuració de classes socials amb interessos diversos dins els Estats-nació va incidir directament en la política. El liberalisme el va fer conservador i va tendir a restringir els drets als ciutadans. Com estan fent ara en els països catalans? El govern de Madrid ens està robant. Pots seguir llegint. D'altra banda, la nació també es va vincular a l'existència d'unes característiques i unes solidaritats culturals entre els seus membres. Pues com per exemple en sa llengua, estan atacant sa llengua i estan aprofitant per retallar a damunt sa llengua. Pots seguir llegint. I d'aquesta manera obtenim sa fórmula de les equacions de segon grau que durem a terme durant aquest trimestre. Digue't, Sergi. Però sobre què us voleu explicar? En català, per favor. És que no soy d'aquí. Sergi, estem a Mallorca i a Mallorca es parla el català. Si no et sembla bé, porta. El secessionisme conegut com a bodeverisme a València i gonellisme a Mallorca pretén crispar el debat sobre la llengua amb la finalitat de dificultar el procés de la normalització lingüística. Aleshores, la normalització lingüística és molt important. Per aquest motiu hem de continuar lluitant contra aquests feixistes del PP, que pretenen sotmetre el País Valencià, el Principat i les Illes a l'imperialisme de l'Estat espanyol. I aquí, l'únic mapa que té cabuda és el dels Països Catalans. A veure aquest dibuix, i jo no t'he demanat això. Pinça la bandera. Jo t'he demanat que pintes una estrella. Mira la teva companya que ho fa de bé. Què fas tu? Què és això? Vete'n cap a les espatlles que